Com aplicar l'Amoris Laetitia. És el nou llibre del cardenal emèrit Lluís Martínez Sistac que s'ha presentat aquesta setmana a la llibreria Claret, amb un acte que ha reunit a l'autor amb l'arquebisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, el bisbe auxiliar, Sebastià Taltabull, i el delegat de Pastoral Familiar, Manuel Claret. El llibre del cardenal ofereix camins de com portar endavant i aplicar les orientacions del famós document del papa Francesc. Què faig? Doncs exposo la riquesa d'aquest document. Agraeixo al papa, és com un homenatge al papa també, per aquest obsequi que ha fet a les famílies i als matrimonis, que és aquesta exhortació. I a la vegada també poso en relleu tot el que ens demana de treball. Treball pastoral, per exemple, tota la pastoral prematrimonial, la pastoral familiar. I després també com aplicar. A l'acabar l'acte, l'arquebisbe va agrair i va felicitar la nova publicació, tot destacant que és una gran ajuda per acollir i trobar un camí per a cada persona i família. Que la lectura d'aquest llibre ens ajudi a tots a treballar millor amb les famílies, que és la cèl·lula bàsica de la nostra societat. Gràcies a totes les famílies.